1. El sector primari i l'agricultura. Una mica d'història sobre l'agricultura. L'agricultura es va conrear la terra. Va començar avui fa 10.000 anys al Neolític. Sempre ha estat molt important. Al segle XVIII, al Regne Unit es va produir una revolució agrícola, on hi va haver adobs, mecanització dels conreus, entre altres. Això va fer que menys gent treballés al camp, èxode rural, i també va millorar l'alimentació de la població. Aquests canvis es van anar produint per tot el món. 1.2. L'agricultura. El sector primari domina les principals obtencions d'aliments. Actualment és el 33,5% de la població mundial. Si s'analitza la xifra per continents és molt diferent. El clima de cada continent és diferent, per això tenen que conrear diferents aliments. El relleu. Normalment es sol conrear terrenys llisos, però a vegades es conrea a llocs elevats. Això disminueix la producció. El sòl. No tots els sòls. 2. Els paisatges agraris. Les característiques del paisatge agrari. Les activitats agràries que ha desenvolupat l'ésser humà han transformat el paisatge natural. Anomenem paisatge agrari el paisatge natural modificat amb la finalitat d'obtenir productes de la natura. Aquest paisatge ha anat evolucionant per augmentar-ne l'aprofitament. No tots els paisatges agraris són iguals. Els elements que caracteritzen els paisatges agraris són les parcel·les, els sistemes de conreu i el poblament. Les parcel·les es diferencien les unes a les altres per la mida, la forma i els límits. Segons aquests criteris les podem distingir. El paisatge de camps closos o bocatges es caracteritza pel fet de tenir parcel·les relativament grans i irregulars, tancades amb murs o tanques. Aquest tipus de paisatge el trobem a l'Europa atlàntica. El paisatge de camps oberts o open field, format per parcel·les obertes sense tanca, que el delimiten, de poca extensió i de formes regulars. Aquest paisatge és característic de l'Europa central. 2.3. Els sistemes de conreu. Per obtenir els productes agraris, els agricultors utilitzen diverses tècniques o sistemes de conreu, policonreu i monoconreu. Segons la varietat de productes que es conreen en una zona, es distingeix entre policonreu. L'espai agrari es divideix entre moltes parcel·les de mida petita on es conreen espècies de vegetals diferents. Monoconreu. L'espai agrari s'ha especialitzat en el conreu d'un sol producte, cereals, oliveres, regadiu i secà. Segons els sistemes de reg dels conreus, els paisatges poden ser de regadiu i de secà. Els paisatges de regadiu, l'aigua, els conreus s'extreuen del subsòl i de pantalls per mitjà de canals, sequies, aspersors, etc. i es condueix fins als camps. El paisatge de secà, els conreus només reben aigua de la pluja. No obstant això, es fa que l'ús de tècniques de regadiu en paisatges tradicionalment de secà. L'agricultura intensiva i l'agricultura extensiva. Segons el tipus d'aprofitament del sòl, l'agricultura pot ser intensiva o extensiva. L'agricultura intensiva es practica a llocs molt poblats on el terreny és escàs i les propietats són petites. S'hi produeix quantitat més gran de productes en l'espai més petit possible. Per fer-ho, no s'estalvien esforços ni inversions. S'hi fa servir els adobs i llavors seleccionades i treballen molta mà d'obra. Els agricultors de l'agricultura intensiva produeix fruites i verdures. L'agricultura extensiva es practica a llocs poc poblats amb molt de terreny i amb poca mà d'obra. La seva finalitat és obtenir a preu baix grans quantitats de productes que s'ha conreat, cafè, sucre, cotó. Les màquines fan una bona part de la feina. Per no haver d'utilitzar adobs, s'hi practica el guaret. 2.4. El poblament. El poblament rural és part de l'espai rural on habiten les persones. El poblament rural pot ser dispers. Els habitatges estan aïllats els uns als altres, o concentrat. Els habitatges estan agrupats. Actualment, el 39% de la població mundial viu als espais rurals, tot i que hi ha diferències molt grans entre continents i països. A l'Àsia, la població rural representa el 65% de la població total. A Nepal arriba fins al 85%. A Europa, la població rural representa el 35% i a Bèlgica només el 3%. 3. L'agricultura de subsistència.
3.1. Característiques. L'agricultura de subsistència vol dir autoconsum. La gran part de la gent dedica 2/3 de la seva producció. Les tècniques de conreu s'assemblen a les que feien servir el neolític. L'exportació constant de les terres fa que la qualitat mingui. 3.2. L'agricultura de subsistència al món. A l'agricultura de subsistència hi treballen 1.000 milions de persones en països pobres han hagut d'adaptar als nous conreus. L'agricultura itinerant per gramació es practica als rius del Congo, l'Amazones i algunes zones d'Àfrica. L'agricultura extensiva de secà té lloc a les zones seques de l'Àfrica. I, per últim, l'agricultura irriga d'arròs, que es practica a l'Àsia monsònica. 2. Els paisatges agraris. 2.1. Característiques del paisatge agrari. Les activitats agràries que ha desenvolupat l'ésser humà han transformat el paisatge natural. Anomenem paisatge agrari el paisatge natural modificat amb la finalitat d'obtenir productes de la natura. Aquest paisatge ha anat evolucionant per augmentar-ne l'aprofitament. 2.2. Les parcel·les. Les parcel·les es diferencien unes a les altres per mida, gran o petites, de forma regulars i irregulars, i els límits, closes o cobertes. Els paisatges de camps closos o platja que es caracteritza pel fet de tenir parcel·les relativament grans i irregulars, tancades amb murs o tanques. Aquest tipus de paisatge el trobem a l'Europa atlàntica. 2.3. Sistemes de conreu. Per obtenir els productes agraris, els agricultors utilitzen diferents tècniques o sistemes de conreu. Policonreu i monoconreu. El policonreu és l'espai agrari es divideix en moltes parcel·les de mida petita, on es conreen espècies vegetals diferents. Monoconreu. L'espai agrari s'especialitza en un conreu un sol producte, cereals, oliveres. També hi ha el de regadiu i secà. El de regadiu seria els tipus de conreu que necessiten aigua per sobreviure i els de secà, al contrari, no necessiten aigua. L'agricultura intensiva i l'agricultura extensiva. Segons el tipus d'aprofitament del sòl, l'agricultura pot ser intensiva o extensiva. L'agricultura intensiva es practica a llocs molt poblats, on el terreny és escàs i les propietats són petites. Produeix la quantitat més gran de productes en l'espai més petit possible. No s'estableixen ni esforços ni inversions. Fan servir adobs i llavors seleccionades. Un treball molt a mà d'obra. L'agricultura intensiva produeix fruites i verdures. L'agricultura extensiva es practica a llocs poc poblats amb molt de terreny i amb poca mà d'obra. La seva finalitat és obtenir a preu baix grans quantitats de productes, cafè, sucre, cotó. Les màquines fan una bona part de la feina. 2.4. El poblament. El poblament urbà és una part de l'espai rural on habiten les persones. Probablement el rural pot ser dispers o concentrat. Actualment el 32% de la població mundial viu en els espais rurals, que hi ha diferències molt grans entre continents i entre països. A l'Àsia la població rural representa el 62% de la població total. Al Nepal hi arriba fins al 85%. A l'Europa la població rural representa el 35% i a Bèlgica només el 3%. 5. La ramaderia al món. 5.1. La ramaderia. La ramaderia consisteix en la cria d'animals per obtenir-ne una sèrie de productes com ara carn, llet, ous, cuir, llana, etc. Els animals també s'utilitzen com a força de treball per a tasques agrícoles o es destinen a la reproducció. L'activitat ramadera té origen al Neolític i
bestiar ha estat considerada tradicionalment una activitat complementària de l'agricultura, per això es localitza als llocs menys adients per als conreus. Els primers animals domèstics van ser les cabres, les ovelles i els porcs. Avui en dia els tipus de bestiar més abundants al món són el boví, l'ovi, el porcí, a més del cabrum i l'equí. Ramaderia tradicional. La ramaderia tradicional acostuma a complementar l'agricultura perquè el bestiar serveix per treballar al camp i produir adobs. L'agricultor té petits ramats d'ovelles o de cabres que li proporcionen llet, carn i llana. El bestiar s'alimenta de les restes de les collites i pastura als vorets, a les muntanyes properes. Aquesta ramaderia es practica a zones intertropicals, principalment a les zones monsòniques i en algunes altres àrees mediterrànies. Només a les zones molt seques on apenes hi ha agricultura sorgeix la ramaderia de subsistència, pròpia dels pastors nòmades. Aquests pastors es desplacen periòdicament als seus ramats de camells, ovelles o cabres a cerca de pastures i d'aigua. 5.3. La ramaderia comercial o de mercat. Al darrer segle, l'activitat ramadera ha experimentat canvis importants per augmentar o millorar els seus rendiments. En la ramaderia comercial, l'objectiu és vendre la producció al mercat i obtenir el màxim benefici. Això s'aconsegueix amb la selecció de races, l'automatització dels processos productius, les millores en alimentació, els avenços científics, etc. A més, les noves tecnologies en refrigeració i congelació afavoreixen el transport dels productes ramaders perquè arribin als mercats en condicions perfectes. Això, no obstant, l'aplicació de molts d'aquests avenços tècnics als exportadors ramaders no els porta a terme de la mateixa manera a tot arreu. Per això podem distingir dos tipus principals de la ramaderia segons la tècnica de cria. La ramaderia intensiva es practica en explotacions especialitzades a les quals es destinen grans inversions en instal·lacions i aliments per al bestiar per tal d'augmentar la producció. Els animals són criats en estables o granges. La ramaderia estaulada, o a vegades, es combina amb aquest sistema d'alimentació en règim de pasturat, ramaderia semiestaulada. La ramaderia intensiva es dedica preferentment al bestiar boví per obtenir-ne carn, llet i a l'avicultura, cria de variar. La ramaderia extensiva es practica a llocs que disposen de molt terreny de pastura per a alimentar ramats molt nombrosos, que passa a l'oest dels Estats Units, a Pamplona, Argentina o la Patagònia, i a més llocs. La ramaderia extensiva necessita poca mà d'obra, perquè els ramats pasturen per si mateix. 6. La pesca al món. 6. La pesca. Des de temps molt remots, el mar ha estat una font de recursos per a l'ésser humà. La pesca es basa en l'aprofitament de recursos dels animals que ofereix el mar. Actualment s'extreuen més de 100 milions de tones de peix a l'any de peix i marisc a l'any. Segons les tècniques utilitzades en captures, es distingeix dos tipus de pesca, la rudimentària o industrial. La pesca tradicional o artesana. La pesca tradicional o artesana es fa a prop de la corsa. Aquesta modalitat de la pesca fa servir la força humana. Seria la pesca amb canya. La pesca industrial. La pesca industrial té com a objectiu obtenir un gran nombre de captures. La pesca industrial necessita recursos econòmics, tecnologia avançada i infraestructures portuàries. Hi ha pesca costanera que es practica amb xarxes i línies potents. També hi ha la pesca d'altura, que es duen a terme amb les flotes més importants de vaixells més grans i més ben equipats. Els vaixells porten radars i sonars. I després la gran pesca, amb la que practiquen alguns països com ara Japó i Rússia, que tenen comunitats que pesquen en aigües molt allunyades a prop de grans vaixells d'avistament. Les principals zones pesqueres.
on es pescaria més seria la plataforma continental externa, que es practicaria al Mar del Nord i a la Mar del Japó. També hi ha la pesca a les zones de contacte entre corrents marins freds i càlids, on es concentrarien tant peixos com de clima fred com peixos de clima càlid. I també hi hauria les zones costaneres properes als corrents marins freds, perquè en allà abunda el plàncton vegetal del que s'alimenta el plàncton animal, que aquest se'l mengen molts altres animals. 7. Els problemes de la pesca. Molts pescadors i pocs peixos. Els dos primers problemes més greus que té plantejats és la sobreexplotació i la contaminació de les aigües. La sobreexplotació consisteix en que hi ha massa... El negoci de la pesca està molt extens i el practicar masses barcos pescadors que els haurien practicar. I la contaminació de les aigües es pot donar gràcies a la contaminació de les costes dels mars que fem la gent, els humans, o si no, l'accident. 7.2. Explotació sostenible dels recursos marins. En els oceans asseguren que el 90% d'emissions d'oxigen hi constitueixen una reserva alimentària important, però sembla que s'ha exagerat sobre la seva capacitat. Els governs de tot el món estan intentant treballar per aconseguir una manera d'aconseguir recursos del mar de manera sostenible, ja que les zones que estan més pescades serien la costa del Japó, a Indonèsia, sobretot, també estaria entre Indonèsia i Àfrica, al costat de la Índia, la zona oest de l'Àfrica i els Estats Units. També estaria molt pescat a Alaska. Les altres zones serien les costes del mar Atlàntic i també l'interior, que estaria menys explotat que aquestes últimes que he dit, zones de pesca. Després també hi hauria a prop d'Austràlia i costes de Sud-amèrica. La resta ja estaria més regulada a la pesca.